concretament de la gent gran, que és un col·lectiu que moltes vegades es veu poc emparat per les pròpies administracions. Es parlava que hi havia direccions generals de joventut, direccions generals de la dona, direccions generals de la infància, no hi ha una direcció general de la gent gran, i en canvi és una gran majoria. A Barcelona, per exemple, un de cada 5 té més de 65 anys. També va sortir la necessitat de les tecnologies, d'adaptar-les també al coneixement i a la transversalitat entre les diferents generacions i el gap que això significa també per la gent gran i el desenvolupament a la ciutat. I una de les coses que ens va sorprendre, crec que molt també a tots els presents a la xerrada, és que aquesta pandèmia, desenes de persones que han mort a Barcelona, ningú les ha reclamat. És a dir, s'han mort soles i cap persona del seu entorn l'ha reclamat ni han sabut que s'ha mort. Per tant, no només és una solitud, sinó que és una solitud, diguem-ne, feament, és a dir, molt marcada. I no ha sigut una persona, sinó que ha sigut desenes de persones que amb això de la Covid ens ha passat. Per tant, tot això crec que ens ha de fer reflexionar i són propostes que es posen sobre la taula precisament per millorar i per intentar fer una societat més justa i més feliç.